Ferran! Molt bona vesprada, benvinguts un dia més a Fem Esport, benvinguts a este programa de la informació esportiva de Gandia i de la comarca de la Safor. Avui dimecres i anem a tractar sobretot, encara que amb més temes, però sobretot anem a parlar d'atletisme, anem a parlar de tot el que ha ocorregut este cap de setmana i tot el que està per ocórrer, perquè avui a Torun, a Polònia, tenim també representació de la comarca de la Safor en forma, evidentment, dels 60 metres tanques de Quique Llopis, que ja saben que qualsevol de normal, i més estos últims mesos, qualsevol cosa que passa d'atletisme a nivell internacional sempre és de a Quique Llopis com a atleta i a Toni Puig com a entrenador d'atletisme. Per tant, avui, sobretot centrats en eixes proves d'atletisme d'este cap de setmana i d'avui mateix, i també parlarem de la cursa de la dona que ja ha obert les seues inscripcions i també d'eixa volta ciclista a la Comunitat Valenciana de Femines que ja s'ha presentat i que tindrà entre Tavernes i Gandia una de les principals etapes. Així, pues, comença Fem Esport. I comencem este Fem Esport, com es dèiem, parlant d'atletisme. I per a parlar d'atletisme ja ho fem en Ser Deportivos Gandia i ho traslladem també així a Fem Esport i a Telesafor. Tenim amb nosaltres una de les persones que sap prou perquè està clavada dins del món de l'atletisme, com és Juan Martos. Juan, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies Marc. Bueno, tenim per davant un dia d'atletisme avui espectacular perquè el míting internacional de Torun torna a ser actualitat perquè tenim aquí Quique Llopis allí ja en Polònia enfrascat en esta prova internacional de moltíssim nivell. Efectivament, i bueno, i tenim a Quique Llopis rodejat dels grans atletes a nivell internacional que estan fent unes barbaritats de marques. Tenim a Roberts, l'americano, que l'altre dia va fer 7.46 competint en Holloway, que per cert va fer 7.38, o sigui, estan ja a un nivell estratosfèric de marques. I bueno, tenim ahí a Quique Llopis en aquest 7.55 que va fer en València i el tindrem ahí barallant també en el polaco txec i una sèrie de representants internacionals en este míting de cert nivell que anem a veure com resulta i com funciona. Jo crec que Quique està molt bé, continua molt bé i va donar ahí el callo i crec que pot estar ahí una altra vegada barallant i lluitant per la victòria. Bueno, un míting internacional de Torun que jo no sé si té el mateix nivell, està per dalt, està per baix de l'últim que van viure en Karlsruhe on ja Quique Llopis també es va aconseguir guanyar. No sé si quin dels dos mítings té més nivell. A veure, el nivell és paregut o relativament paregut. Este inclús jo crec que és més fort pel nivell de marques que n'hi ha actualment, sobretot per l'americano, ja t'he dit, per Roberts, que està en una marca estratosfèrica que són 7.46. Dona compte que el rècord d'Espanya són 7.48, que perteneix a Orlando Ortega, i el qual no el veig molt lluny d'aquest 7.55 que va fer Quique Llopis. Podria donar la sorpresa en qualsevol moment. Però bueno, parlar d'un rècord absolut d'Espanya ja és... En 22 anys. Parlar de coses un poquet... Però bueno, ja el dic, al nivell que està Quique Llopis actualment, qualsevol cosa pot ser, no? Però estem parlant de mítings internacionals com poden ser la Diamond League en el lliure. Estos són els mítings que equivalen en pista coberta a lo que és la Diamond League, la Champions de la atletisme. Entonces, nivell internacional a top, o sea, els millors atletes actualment del món estan competint en este míting. Bueno, un míting en el que sí que és de veres que hem de lamentar la baixa del gran company i rival de Quique Llopis, com és Asier Martínez, que estava inscrit en el míting de Torun, però ha demanat la baixa. No sé si és que estarà tocat o preferix centrar-se en altres proves. Tenim l'europeu prop, tenim el nacional absolut prop. No sé si és que Asier estarà centrant-se més en estar al 100% en aquestes proves o simplement que està tocat i preferix guardar. Jo crec que pot ser que tingui algun tipus de molèstia, alguna xicoteta de lesió que li impedisca estar al 100%, i jo crec que guarda un poquet d'espaces perquè dona compte que la setmana que ve, a partir del 17, tenim el campionat d'Espanya de Salut en Gallut, i ahir se juguen molt, tant ell com Quique. Ell no vol que li guanyi Quique, i menys un campionat d'Espanya absolut. Però bueno, tot pot ser. Un campionat d'Espanya absolut que, si no recorde mal, l'any passat Quique
va quedar per davant de Asier o va ser en el sub-23? No. Va ser en el sub-23, si no recordo mal, sí, que quedava per davant. Bueno, estic parlant ara de memòria, realment, però el que és evident és que ara mateix, en l'última prova en la que han disputat els dos junts, sol és per un nas, però Quique Llopis va aconseguir vèncer en Karlsruhe, el fa ser segon del rànquing europeu, i bueno, jo m'imagino que ara Quique Llopis estarà pletòric, per això també Aran Turun avui té totes les opcions de poder estar també entre els medallistes, no? Des del pòdium. Efectivament, nosaltres diguem que quan un atleta està tocat per la vareta n'hi ha que aprofitar el moment. I Quique actualment està tocat per la vareta i té que aprofitar aquest moment. Igual que en el mateix sentit, Kevin Sánchez, atleta que entrena també en Matros, en el grup d'entrenament de Toni Puig, també està tocat per la vareta. L'altre dia va fer la mínima pel campionat, sí, també, europeu, en 7.68, si mal no recorde. I bueno, i està competint també en França, avui. O sigui que en un altre meeting també, no de tant de nivell, però bueno, també un meeting internacional, i està en França intentant, pues, buscar esa millora de marca que els ajude a arribar al 100% a la data perfecta, que és la setmana que ve en Gallur en el campionat d'Espanya absolut, que són tenen els dos moltes possibilitats de fer un pòdium que, bueno, jo crec que seria històric, no?, per a la ciutat de Gandia, per a un grup d'entrenament com el nostre i per supost per a Toni Puig, no? Tindre dos atletes en un pòdium en un campionat d'Espanya absolut no se diu ràpid. Ja té dos atletes que estan classificats per l'europeu. El campionat d'Europa, com són Kevin i Quique, i Leo Leachkar, pot ser que acabe també amb eixa mínima europea, no? Efectivament, el nostre atleta del club d'atletisme Gandia, Leo, pues, també està Leo en la pomada, no? Va fer 74, 73, si mal no recorde, o sea, està a 2-3 centèsimes d'eixa mínima europea, que bueno, que jo crec que també pot arribar a ser europeu, o sea, serà una cosa estratosfèrica, no? Tres atletes en un campionat europeu absolut, pues bueno, jo crec que no s'ha donat en molt de temps. Bueno, el que sí que vull que dir a tota la nostra audiència és que estiguen atents a les nostres xarxes, a Ser Deportivos Gandia en Facebook i a @deportesgandia en Twitter, perquè ahí posarem els resultats d'este meeting internacional de Torun, on esperem contar-los, per què no, una medalla europea, una medalla de Quique Llopis en el meeting internacional. Això en quant a, com comentàvem, en quant al míting internacional que té lloc avui, però este cap de setmana venim de nou. Jo crec que ara tots els caps de setmana tenim moltíssima activitat del món de l'atletisme, i això ens encanta perquè també ens fa omplir evidentment programes com este, i hem tingut, entre altres coses, anem a intentar anar per passos a veure si ens dona temps a tot. Per una banda, campionat d'Espanya de marató màster amb medalla gandiana, medalla del Club d'Atletisme Gandia Alpesa. Sí, senyor. Diego Vidal, pues bueno, un todoterreno de l'atletisme, de la comarca. El coneguem molt pel circuit de curses populars de la Safor. Em porta molts anys. Anava a dir-te, este diumenge en Benirredrà, dient, on està Diego? Normal. Triunfar. Que no estava en Benirredrà. Campionat d'Espanya de marató, medalla de plata en un marcón, en 2:39, en majors de 50 anys. Diu molt d'un atleta d'aquest nivell, no? Competir majors de 50 anys en 2:39 en una marató és una verdadera burrada, però el que ha fet una marató sap el que és, això, aquest nivell. I bueno, i també tenim a Miquel. A Miquel, que també va fer quinto en la seva categoria M40 i també en un marcó en 2:35. O sea, estem parlant de marques estratosfèriques de dos tios que són dos currantes d'això, que han treballat moltíssim, i jo els he vist tot l'estiu treballant i tot este hivern entrenant i preparant a consciència aquesta marató, ese campionat d'Espanya que es va celebrar en Múrcia. I bueno, i estem encantadíssims en estos dos atletes, perquè ja t'he dit, són dos atletes de treballar, de fer faena, de picar, i al final, pues bueno, resultats. I hi ha una foto que és impressionant, que li van treure com van acabar, els dos mig plorant i tal, emocionats. En perquè... el pòdium, no? Si sí, no recordem la foto, recordem, Diego Vidal, medalla de plata, i Miquel Pellicer, cinquè en el campionat d'Espanya màster de marató, que va tindre lloc en Múrcia, si no recorde mal. Això en quant al campionat d'Espanya màster, però també hem tingut un campionat d'Espanya sub-23, també en presència del Club Atletisme Saforteica i també del Club Atletisme Gandia Alpesa. Del Safor, destacar a Laura Castillo, que va quedar quarta d'Espanya en eixa final dels 200 metres llisos. Una grandíssima marca també per a Laura Castillo, i que a poc a poc, bueno, pues va entrant també dins dels plans d'un atletisme Saforteica, que a poc a poc, ja sabem que té el gran objectiu com a club de mantenir la categoria en primera divisió nacional, al igual que el Gandia Alpesa, que també va tindre participació en este nacional sub-23.
metres. Efectivament, els matros van tindre la participació d'Albert Blanch en els 60 metres lisos, que va quedar en semifinals, i de Munir Al-Khayami, que també va participar en el 1500 en aquest campionat de pista coberta sub-23, celebrat en Antequera. Molt bé. També estaven Maria Castellanos, vuitena en les proves combinades, i David Fernández, que simplement estar en el Nacional sub-23 en la modalitat de salt de longitud, bueno, ja era un autèntic premi per a ell, estos tres atletes del Club Atletisme Safortéica. Precisament del conjunt groguet, també podem mencionar que este cap de setmana es disputava el campionat absolut autonòmic, o el campionat autonòmic absolut, com vulguin dir-ho, amb una gran presència també del Safortéica i de l'Acadèmia de Llançadors del Club de Córrer el Garbí, d'eixa acadèmia que encapçala, evidentment, el seu entrenador Juanvi Escolano. Bueno, i el Safortéica, 9 metals, jo crec que és una grandíssima marca. Una vegada més, sempre que parlem de campionats absoluts, bueno, de les diferents categories menors, el Safortéica, el Gandia, el Garbí, no? Però el Safortéica sembla que cada vegada està amb major presència en aquestes proves. Efectivament, no, tenim ahí una representació impressionant d'atletes que estan sempre en el candelero, i el Safort, pues, en aquest sentit, tenint dos equips en primera divisió, és normal que tinga molts atletes en un autonòmic absolut. I bueno, i ahí estan els resultats, no, d'aquest treball que s'està fent. I creus 9 medalles, segon club amb més medalles, un gran resultat. Segon club amb més medalles en este absolut autonòmic, per darrere del Playas de Castelló, com no podia ser d'una altra forma, però que per el tipus de medalles que han aconseguit, tan sols una medalla d'or, bueno, pues estan en la quarta posició del conjunt en el que evidentment també ha guanyat. Sí? Sempre passa en els autonòmics, el Playas de Castelló. Medalla d'or per a Víctor Faus, atleta que entrena Juanvi Escolano en esta Garbí Throws Academy. Medalla de plata per a, vaig a llegir-los però no oblidar-ne ningú, medalla de plata per a Lluna Villar en el 3.000 metres llisos, Neus Sansaloni en el 1.500, Camila Pagani en el 400, Sebastián Gavasso en el 1.500 i Alejandro Martínez en el 400, i bronze per a Laura Sánchez i Guillem Tàpia, Laura en el triple salt i Guillem Tàpia en el 800. I per part de l'Acadèmia de Llançadors, Rubén Mayor va ser medalla de plata, i també saben Judit Lleinoa, no? Correcte. Judit Lleinoa, que tenien oro i bronze, crec que va fer, Judit va fer oro i Ainhoa va fer bronze. Una Judit que entrena en Juan Viscolano, però que és del Agrupació Atlètica de Catalunya. Correcte. I una Ainhoa Martínez, medalla de bronze, que entrena en Juan Viscolano, però que pertany a la Avinet Manresa. Avinet Manresa. M'estranya que no estiguera, per exemple, Gemma Martí, per posar uns exemples, o algun dels atletes... Bueno, Gemma Martí i en Samartell, en pista coberta... Clar, en pista coberta no es pot, efectivament. Complicat. Olviden el que acabo de dir, no té ningú sentit. Perquè si llançaren en pista coberta... Necessitarien... Reventarien el techo de... Un altre estadi paral·lelo per... Reventarien el techo i reventarien l'estadi. Olviden el que acabo de dir. Podria llançar pes i tal, però bueno, no és la seva especialitat. No, la seva especialitat en el Martell, evidentment. N'hi ha un campionat d'Espanya, ara crec que és en d'hivern, i crec que ara participarà en breu, estarà competint una altra vegada. També han tingut trail este cap de setmana, no? Trail, sí senyor. Conta'ns. El Gandia Alpesa, en eixa secció de trail que té, espectacular, doncs bueno, en l'autonomia del treball, replegar 5 medalles. Van ser medallistes Lara i Pilar Medina, consiguent plata i bronze, i en l'absoluta masculina Adrián Ibars lograva el subcampionat. Després van tindre a José Mañez, que se colgava la medalla d'or, i en el sub-23 van tindre a Santi Villacañas. Bueno, esta secció de trail del Club d'Atletisme Gandia Alpesa, que porta un parell d'anys en actiu, pues, bueno, està donant els seus fruits i està replegant una montona d'èxits al llarg del territori nacional i de la comunitat valenciana, i la veritat és que està sorprenent-nos gratament per la quantitat d'atletes que s'estan incorporant a esta secció. La veritat és que és un èxit rotundo del Club d'Atletisme Gandia en una especialitat que no estava molt vista en la comarca, però bueno, que està afegint una montona de seguidors i de participants.
I una de les grans modalitats d'esta temporada del club, com bé dius, contra el club de Gandia, el PSA. També va haver cross en Alcoi, va guanyar André Abad, d'or absolut, o primera posició absoluta per a André Abad en este cross d'Alcoi, i també, este cap de setmana, així ja ho redondegem completament tot, va tindre lloc l'última prova del circuit de curses populars, Safor Valldigna, eixa 14a volta a peu a Benirredrà, on es va acabar de decidir tot el que quedava per decidir. Les xiques estaven decidides. Maria Isabel Ferrer ja es va decidir en Palmera, que era la campiona femenina absoluta. També el club de Correr Camallaes era el club que millor puntuació treia en categoria femenina. I ja tenim, després del pòdium d'este cap de setmana, que estic mirant perquè no vull deixar-me ningú per dir, va guanyar en la prova Racine Abdelali, va quedar en segona posició Marc Tanner, i ha sigut el guanyador, no? Efectivament, Marc Tanner va ser el campió de la prova en esta prova del circuit de curses populars a Fort Valldigna. Esta edició del circuit de curses populars a Fort Valldigna, campió absolut, per fi Marc Tanner podia, o estrella, no? Esta espineta que tenia ganes de traure's perquè estaven dubtant si finalment sí, finalment no. Marc Tanner és el campió del circuit i en Benirredrà va quedar tercer. Carlos Vidal, del club atletisme Ontinyent. I en xics també es va decidir, evidentment, al ser l'última prova, quin equip guanyava, i sorprèn que sigui un equip de fora de la comarca. El club esportiu La Vespa de Novetlé va ser el que va guanyar en categoria masculina el campionat del circuit al complet. En categoria femenina, en la prova, primera posició Maria Isabel Ferrer, que sempre que està guanya, segona posició Marta Carbó, i tercera Marcela Juárez i Sílvia Climent, que entraven alhora i estava ahí, no se sabia quina de les dos, però els dos del club triatló Benirredrà. Vore Maria Isabel Correr és una autèntica locura. Lo de Isa Ferrer a mi em sorprèn en totes les proves, sí. Perquè sempre va en la grupeta de xics davant de tot. Sí, no té ningú. És una autèntica passada. No té ningú tipus de complexe, no, i se posa a roda d'ells i està, és un espectacle veure-la correr, l'estil que té i la facilitat que ho fa, no? Té un correr de cardio molt bo i la veritat és que és un verdader espectacle veure aquest circuit i aquestes xiques que estan inclús per davant de molts xics. Sí, efectivament. Allí vam estar, com sempre, com en totes les proves del circuit de curses populars a Fort Valldigna, en aquesta ocasió, per ser l'última i tindre aquest caràcter un poc especial, vam estar José Vicenç i jo per a fer aquest últim Soul Runners d'esta cinquena edició del circuit, i si els sembla el que podem sentir són les entrevistes a Isa Ferrer i a Marc Tanner. Les sentim. Aquí tenim a Isabel Ferrer, la guanyadora del circuit i també la guanyadora d'esta cursa. Bueno, enhorabona, Isa. Gràcies. Moltes gràcies. Fem un balanç xicotet, resumit, de tot este circuit, d'estes 17 carreres, Isa. Primer respira. Esta n'hi havia moltes putxades. Però bé. Quina cursa te quedes? Joder, és que la veritat cada una ha tingut el seu d'això, la veritat que tots els pobles s'han volcat molt jo i n'hi ha que agrair-ho a aquesta gent, els voluntaris i tot, perquè la veritat que totes les curses no n'hi ha queixa ninguna i superbé. I bé, l'Alqueria, que és el del... És el teu equip que ha guanyat també per equips el circuit, no? Sí, estic molt contenta també en el club i en la gent del meu club, que és molt bona gent. Es veurem en la gala com a guanyadora, en la gala del proper... del cap de setmana del Real de Gandia, però per supost la gran pregunta, Isa, vas a tornar el proper any en la sexta edició del circuit? Pues si tot va bé, la veritat que espero repetir i ho recomano a tot el món. I queden aquestes imatges, la guanyadora, la triomfadora, dona la mà. Ella és la campiona de la cursa d'ací de Benirredrà i la campiona del circuit. Enhorabona, Isa. Moltes gràcies. Perquè vull parlar amb Marc Tanner, perquè ha quedat segon, Marc Tanner, en primer lloc, enhorabona, i perquè ara ja sí eres campió del circuit de curses populars a Fort Valldigna en la cinquena edició. Ara sí, ja eres el campió. Ara ja hem tancat 12 carreres, 12 curses, i sí, per sort he pogut eixir d'ahir davant, així que molt bé. Primera volta que faig el circuit, així que no puc queixar-me. No pots queixar-te, i a més és que ho has fet de meravella. Pràcticament totes les curses que has corregut les has guanyat, i si no, has quedat entre els tres primers en totes. I jo crec que has fet un grandíssim circuit, molt treballat, evidentment.
Sí, no puc queixar-me. La veritat és que com enllaça aquest circuit en les altres temporades del esport que faig, se fa llarg. Entonces, mantenir aquesta constància, motivació, és difícil, però bueno, en treball se pot treure. Pues enhorabona, perquè ja eres, com dèiem, campió de la cinquena edició del circuit. Un plaer, bueno. Gràcies, Marc. Ahí tenien les entrevistes a Isa Ferrer i a Marc Tanner, per cert, que demà, dijous, tindran el Soul Runner d'esta 14a edició de la Volta a Peu a Benirredrà, i recordar-los que el proper dia 24 de febrer tindrà lloc l'entrega dels trofeus de la 5a edició del Circuit de Curses Populars a Forba i Digna, i evidentment també estarem allí, tant José Vicenç com jo, per a, bueno, presentar l'acte i portar-los també després a Telesafor tot el que allí ocorrerà. Doncs Juan Martos, un dimecres més, una setmana més. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Un plaer, com sempre. Què tal l'estrena en Telesafor? Bé, molt xulo, molt xulo. Bé, no? Divertit, no? Divertit, perquè ara li pegarem una volteta a això i poquet a poquet. A pie de pista. Efectivament, a pie de pista portarem cada setmana tota la informació de l'atletisme així. Bueno, pues moltíssimes gràcies. A vosaltres, per convidar. I seguim en Fem Esport, i ho fem parlant d'esport femení, i en concret, per una banda, de la cursa de la dona, que ja té data oficial per a esta 14a edició de la cursa de la dona Vicky Fuig en el 2023. Serà el proper 23 d'abril, i per a la prova ja estan obertes les inscripcions, com així ho han fet oficial en sala de premsa de l'Ajuntament la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morant, el president del Club Atletisme Safor Teica, club organitzador, Vicent Bosca, també el responsable de relacions externes de Vicky Fuig i de la Fundació, José Vicente Castell, i l'oncòleg de l'Ivo i responsable del projecte social d'esta edició 2023, com és l'oncòleg, com dèiem, Quino Gavilà. El recorregut de la cursa serà, com pràcticament sempre, de 5,9 quilòmetres de distància, i tindrà la seva eixida i meta, com també en la gran majoria d'edicions, en l'Avinguda de les Esclaves, junt al Parc del País València. Allí, com sempre, el personal de l'organització i els voluntaris atendran qualsevol incidència, a més també d'organitzar les habituals activitats prèvies i post-cursa que fan d'este 23 d'abril segur una festa per a l'esport femení i per a la cursa de la dona en particular. Com deia, ho presentaven fa uns dies en l'Ajuntament de Gandia, en la sala de premsa, i sentim, per tant, a la regidora d'Esports, a Lídia Morant, i també al president del Club Atletisme Safor Teica, a Vicent Bosca. Anunciar, no, aquesta nova edició, agrair, per suposat, la tasca que fa el club en l'organització d'aquesta prova, però no sols en això, sinó en tota la tasca que fa al llarg de l'any, en la seva promoció de l'esport, de la inclusió també de la dona i de la promoció de l'esport femení, que jo crec que parlàvem abans de la roda de premsa, no? És l'objectiu primordial de la cursa de la dona, és o perseguir el foment de l'esport femení, i a més és algo que s'està veient que està aconseguint-se, perquè gràcies també a tindre aquesta prova a la nostra ciutat, la participació femenina en altres curses populars ha anat augmentant any darrere d'any, i de fet, per exemple, la 10K, que també organitza el Club Atletisme Safor Teica, té una participació femenina molt elevada, de més del 40%, i considerem que això és un dato molt positiu i que des de l'Ajuntament de Gandia hem d'estar d'ahí, i per això també pues, tenen tot el nostre recolzament. El dia 23 d'abril de 2023 l'eixida serà, com sempre, en l'Avinguda de les Esclaves. Com bé ha dit també, la distància és de 5.900 metres i serà a un únic recorregut. Com sempre, el primer quilòmetre serà per el poble de Benipescar, de Benirredrà, com tots els anys, i els avituallaments també davant de Foment, i al final l'Isar pues, serà l'Avinguda de les Esclaves i tindrà un festival aeròbic i l'entrega de trofeus. El cartell, com bé heu vist, és un cartell espectacular, dissenyat per Isabel Lluc Durà, que és llicenciada en Belles Arts i actual gerent de l'Acadèmia d'Art, AD, i actualment compagina el seu treball com a professora de dibuix i pintura en el d'il·lustradora, baix el nom de Pintar com querer, immortalitza moments especials il·lustrats, com és el tema del cartell este, que crec que enguany han fet un cartell
diferent a lo que venien fent fins ara i s'agrada moltíssim. En esta presentació també parlaven, com no podia ser d'una altra forma, els altres dos representants que estaven en la presentació d'esta 14a edició de la Cursa de la Dona. Per una banda, José Vicente Castell, responsable de relacions externes de Vicky Fuchs, anunciava, entre altres coses, que Vicky Fuchs seguirà del costat de la Cursa de la Dona, a part d'esta edició del 2023, segur les dues pròximes edicions, la del 2024 i la del 2025. I per la seva banda, el oncòleg de l'Ivo i responsable del projecte social d'esta edició del 2023, Quino Gàbila, també explicava els motius per els quals era escollit este projecte social enfront del càncer que més pateixen les dones, com sol ser també el càncer de mama. Sentim, per tant, a José Vicente Castell i a Quino Gàbila. Tinc el plaer d'anunciar-vos que de cara a les pròximes dues edicions, 2014 i 2015, doncs la Fundació... 24-25. Doncs, perdó, 2024-2025, la Fundació continuarà donant suport, patrocinant la cursa de la dona. Entenem, doncs, que d'aquesta manera, doncs, ajudem a tindre un impacte social important en la nostra comunitat. Però no només volem aportar el suport econòmic a través del patrocini, sinó que també volem, doncs, treballar colze a colze en els organitzadors de la prova per a que la cursa siga un esdeveniment esportiu en el que cada any vaig creixent i que siguin més les dones que cada any vagin sumant-se a aquest projecte. Per a mi és un orgull, com diu José Vicente, com a nascut a Gandia i que un projecte nostre a l'hospital es vincule a un esdeveniment tan emblemàtic com la cursa de la dona, pues és, com deia, és un autèntic orgull. El nostre projecte, pues, és un projecte que fa 10 anys possiblement no a ningú se li haurà ocorrit, perquè és un projecte dirigit a pacients que tenen càncer de mama metastàsic que pensen que podrien estar curades. Entonces, 10 anys abans, curació i càncer de mama metastàsic, pues, eren dues paraules que, per desgràcia, no estaven vinculades. El que han vist és que amb l'arribada de nou fàrmacs n'hi ha alrededor d'un 10-15% de pacients que, conforme van passant els anys, pues, o bé no veguem la malaltia a les proves d'imatge, als TACs, a les ressonàncies, als PET, o el que veguem està residual. Això a nosaltres, a banda de donar-nos una alegria per a la pacient, dir-li que el tumor no ha crescut, ens genera a voltes, pues, certes preocupacions, perquè la pacient te pregunta si està curada. I tu, soles en base a aquestes tècniques d'imatge, pues, no te quedes del tot segur per a dir-li que està realment curada. Això el que produeix és que la pacient continua en els seus tractaments, que a voltes poden ser goteros, a voltes poden ser punxades a la cama o poden ser fàrmacs orals, que no només produeix efectes secundaris, sinó que també el que fa és que la pacient tinga que vindre d'una forma molt continuada a la consulta. Entonces, el nostre projecte va encaminat a definir quines són les característiques clíniques d'aquests pacients, és a dir, quina edat tenen, com va debutar la malaltia, quin tipus de càncer tenen. I una volta identificades, el que anem a fer és anar un pas més allà, amb noves tecnologies, com és la biòpsia líquida, que és algo tan senzill com agarrar una mostra de sang i fem un anàlisi per a detectar el DNA de les cèl·lules tumorals. Recordar-los que ja poden inscriure's totes les dones que ho consideren i que els apetisca per ara, durant el dia d'avui fins al dia d'avui, al web cursadeladonagandia.com i a partir de demà, dia 9 de febrer, també en eixa infinitat d'establiments adherits a esta cursa de la dona. A partir de demà, 9 de febrer, ja podran també en estos establiments apuntar-se a esta edició de la cursa de la dona Vicky Fuchs, que recorden, tindrà lloc el proper 23 d'abril. I passem d'una prova per a dones, en este cas per a dones de la ciutat de Gandia, a una altra prova també exclusivament per a dones, com és la Volta Ciclista a la Comunitat Valenciana Fèmines, que ja té cartell i que una vegada més Gandia i també Tavernes seran autèntiques protagonistes. Per què? Perquè la quarta etapa d'esta 7a edició de la Setmana Ciclista Volta Comunitat Valenciana Fèmines
esta, com deia, esta setena setmana ciclista de Volta a Comunitat Valenciana fent Ximenes. Tavernes i Gandia seran el inici i final de la quarta etapa que tindrà lloc el proper 19 de febrer. La primera etapa serà el 16, la segona el 17, la tercera el 18 i esta, com veuen en les seves pantalles, la quarta etapa eixirà en Tavernes el proper 19 de febrer i arribarà fins a Gandia el 19 de febrer també després de més de 100 quilòmetres de recorregut en una etapa que tindrà tres ports destacats, el de Serra Grossa, que és un port de tercera categoria, el de Barxeta, que és de quarta categoria, i el de Barx, que és de segona categoria. I com és habitual, a Gandia, este final d'etapa, el final serà en l'avinguda República Argentina, com ja va ser, per exemple, l'any passat. L'hora prevista és al voltant de les 14 hores, de les 2 de la vesprada. Així ho han presentat també en sala de premsa de l'Ajuntament de Gandia la regidora d'Esports, Lídia Morant, i l'organitzador de la prova i representant del club de córrer Escapada, Rubén Donet. Sentim els dos. Enguany, com a novetat, l'etapa de Gandia normalment sempre hem sigut inici d'etapa, hem sigut la zona d'eixida o d'arribada a meta de la primera etapa, i enguany pues, donem un vot, no, de qualitat també, qüestió que volem agrair especialment a l'organització, perquè Gandia serà final d'etapa, la qual pues, també ens donarà un poc més de rellevància i de protagonisme, ja que pues, en aquesta última etapa se defineixen pues, els guanyadors, tant a nivell individual com per equips, i pues, Gandia estarà en el noticiari segur d'eixe diumenge a nivell de la Comunitat Valenciana, també a nivell internacional. La quarta etapa entre Tavernes de la Valldigna i Gandia, de 113 quilòmetres, descomptant el tram neutralitzat, que tindrà lloc el 19 de febrer, diumenge 19 de febrer. Les corredores arrencaran des de Tavernes de la Valldigna a les 11 del matí. Afrontaran un recorregut dur i exigent en tres ports puntuables i un sprint especial, que són l'Alt de Serra Grossa, tercera categoria, l'sprint especial de Barxeta, l'Alt de Barxeta, tercera categoria, i el Premi Muntanya de Barx, de segona categoria. Este últim a 15 quilòmetres de la línia de meta, que este any estarà situada en la República Argentina a l'altura del número 95. I fins així este Fem Esport dedicat, per una banda, a l'atletisme i per altra a l'esport femení, cada dimecres portant-los també l'actualitat esportiva del poliesportiu a Fem Esport i a Telesafor. Demà tornarem amb eixe debat que fem habitualment cada dijous, però en el cas de demà canviem l'esport. Demà ens passem al bàsquet amb aficionats i experts del món del bàsquet per a parlar-los precisament de com està el primer Unis pel Bàsquet Gandia en aquest grandíssim estat de forma que té actualment i també parlar-los d'aixòs pressupostos dels que es van parlar la setmana passada. Així doncs, fins demà, disfruten d'este dimecres i ens vegem demà.